Soc Anabel, Tormo i Gimeno, tinc 26 anys, soc de la Falla Sants Patrons i actualment estudio tercer de Magisteri d'Educació Infantil i treballo al Col·legi Teresià. Soc fallera des de 5 anys. En general m'agrada totes les falles, però destaca la germana fallera de totes les comissions. Enguany, el que més m'ha agradat ha sigut la meva presentació, perquè l'ha fet en especial per a mi i els meus amics. Fou una nit màgica i inolvidable.